Ja tenim la nova Comissió Europea que governarà la Unió fins al 2029. La Comissió Europea és la guardiana dels tractats i té un molt important paper en la creació de polítiques públiques representant la Unió internacionalment i fent de mediadora entre estats membres. Però saps com s'escull i quants membres la composen? Doncs està conformada per 21 comissaris, 5 presidents i la presidenta de la Comissió. En total, 27, un per cada estat. Els membres els proposa el president o presidenta, en aquest cas presidenta, Ursula von der Leyen, que és escollida durant l'estiu després de les eleccions del Parlament Europeu i juntament amb els governs i parlaments escull la resta de comissaris. Per això que normalment els comissaris reflecteixen la ideologia política dels governs en qüestió. Per exemple, tenim Teresa Ribera, socialista, omplint la quota espanyola. Una cosa molt important a tenir en compte és que, tot i venir cadascun d'un estat membre, quan arriben a la comissió són comissaris europeus i, per tant, han de defensar els interessos de tots els europeus. Després de ser escollits, els candidats s'han de preparar pels hearings, un examen oral davant dels parlamentaris europeus que arriba a durar hores. Els comissaris han de presentar el seu pla de mandat i els parlamentaris poden fer-los preguntes. Al final, el Parlament Europeu votarà si accepta o no tot el col·legi de comissaris, però no pot triar individualment. Això dona lloc a l'aprovació de figures controvertides com Robert Fico o la mateixa Teresa Ribera per no obstaculitzar la comissió. Tu què et sembla? Com s'escull i com està formada la comissió?